Amb Edicions Aïllades presentem el tercer llibre de la col·lecció Accent Obert, una col·lecció que pretén oferir obres de gran qualitat literària i que, si pot ser, que no estiguin mai publicades en català. El tercer llibre que presentem en aquesta ocasió és un llibre d'Alda Merini. Primer vam presentar, el primer llibre va ser el de Maria Grazia Calandrone, Sèrie fòssil, el d'una autora italiana icònica. Després el segon llibre va ser d'Antole Laaneda, una autora que en aquests moments ja és una autora clàssica. I el tercer llibre serà, doncs, un llibre d'Alda Merini. Alda Merini, a hores d'ara, ja comença a ser una autora reconeguda. El primer llibre que es va traduir al català es va traduir amb una traducció meva editorial Arrela i va ser La Terra Santa. És un llibre emblemàtic de l'autora, però força introbable. En aquest cas, hem de dir que Alda Merini ja comença a ser una autora molt coneguda, molt reconeguda, i ja era hora, és a dir, en el que seria el territori espanyol i en llengua catalana, i pràcticament diríem que no li caldria cap presentació. Tothom sap que va passar uns 15 anys entre entrades i sortides en centres psiquiàtrics i que el tema de la follia és un dels temes recurrents a la seva obra, però no tot això. Alda Merini és una autora que arriba a tots els públics, és una autora que quan va morir va emplenar el Duomo de Milano, o sigui que se li va fer un enterrament d'estat per la seva gran vàlua i la seva gran popularitat. Espai. Jo vull espai. Molt espai per moure'm ferida amb dolcesa. Vull espai per cantar, créixer, errar i saltar el fossat de la divina saviesa. Espai. Doneu-me espai per llançar un udol inhumà, aquell udol de silenci dins els anys que he tocat amb les mans. Alda Merini, que fou anomenada la poeta dels Navili, que és un lloc on va viure pràcticament tota la seva vida, o la poeta també dels exclosos, és per damunt de tot una gran poeta que, amb els seus mots colpits pel geni, ens ofereix sempre una poesia única, profunda però molt propera. La poesia d'Alda Merini és una poesia d'un alt voltatge líric i corprenedora, de tal manera que un cop llegida roman dintre nostre i esdevé, com en els grans clàssics, una poesia inoblidable.